any ens quedem sense les tradicionals balladetes a la plaça Sant Bernat. I és per aquest motiu que ens trobem amb la Queralt per poder-vos gravar un tutorial. El que us demanem és molt senzill, que seguiu els nostres passos i així, entre tots els vídeos que ens podeu enviar, elaborarem un de conjunt. Tots aquells que hi participeu rebreu una enciamada. Així, què ens dieu? Comencem? Per ballar la dansa, busqueu un calçat que us sigui còmode. Nosaltres, en aquest cas, ballarem amb espardenyes de 7 vetes i sabates de taló. També, i si us ve de gust, podeu buscar complements com mocadors de farcell al coll, boines, faixes, barretines... I això sí, tingueu a punt un mocador, perquè al final de la dansa l'haurem d'utilitzar. La situació actual ens obliga a prendre algunes mesures de seguretat. Abans de ballar, ens posem mascareta i ens desinfectem bé les mans amb gel hidroalcohòlic. Esteu a punt? Nosaltres sí, ens posem a banda i banda i escoltem primer la introducció. Llavors avançarem 7 passes. Comencem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i ens agafem de les mans. A continuació, avancem com si tinguéssim un cercle dibuixat a terra. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. Si porteu faldilla, us la podeu agafar com la Queralt, si no, podeu seguir l'exemple del Miquel movent el braç. Anem puntejant. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Perfecte. I atenció, perquè ara farem volta cap endins. Movent de corranta. Ens agafem les mans i fem cercle. Vinga, aquesta rotllana ben saltejada. Ens separem i és moment de treure els mocadors cap en l'aire. Tingueu-ho a punt i no us passi com el Miquel, que no el troba. Així. Vinga amunt. I acabem. I saludem. Fantàstic! No sabem amb exactitud quan vam començar a fer balladetes, però sí que fa més d'un segle que les ballem ininterrompudament. Més o menys fins a mitjans dels anys 50 a 3 places i en dies diferents. Però des de llavors, les que perduren els nostres dies són les de la plaça Sant Bernat, al costat dels embotits. Desitjant que no es perdi mai aquesta tradició, amb bona intenció hem volgut continuar aquest llegat enguany, i sempre amb un especial record a qui ens ensenyava a puntejar tant i tan bé les balladetes, en Pere Tàcies. Nens i nenes, cellentins i cellentines, ens retrobem el 7 de juny del 2021 a la plaça. Mira, versos. Vale, va. Vinga. 3, 2, 1, ja. No, ens hem reunit amb la Queralt per poder-los fer aquest tutorial. De tots els vídeos en farem... Això. És que al final no et faré dir res. Per això és igual, tu ves fent. Vale, va. Tu vingues igual.